els treballadors de l'Hospital de Sant Pau comencen a fer diverses activitats. Comencem amb una assemblea de treballadors a les dues. Farem també en jornades de pancartes, tallers. També farem assemblees, parlarem durant tot el dia amb les associacions de veïns i aquesta nit finalitzarem amb una jornada de reflexió nocturna, que l'hem denominat així, i farem l'acampada nocturna. Demà, quan ens aixequem, farem un esmorzar aquí al hall de l'hospital amb pa amb xoriço i per la tarda, conjuntament amb l'Hospital 2 de Maig, l'Hospital de l'Esperança i l'Hospital de Sant Pau, farem una manifestació i baixarem a Plaça Catalunya a les 5 de la tarda. En teoria avui vencia el plaç de la resolució de la inspecció. Sabem que ahir la inspecció va reclamar-li més documentació a l'empresa i que l'empresa ha tingut que entregar més documentació. Estem a l'expectativa, sabem que han allargat el plaç fins al 25 d'octubre per donar la resolució de la inspecció. Els ànims dels treballadors cada vegada veuen que el comitè d'empresa va conjuntament, va molt unit. L'única notícia diferent a la data és que la gerència de l'hospital ha convocat els metges de Catalunya per una reunió a les 8 del matí al Saló d'Acte el dilluns per parlar d'un expedient de regulació afectat només al cos facultatiu. Entenem tot això és que és per les declaracions del senyor Boi Ruiz ayer al RAC1 que deia que a l'Hospital de Sant Pau la setmana propera s'arribaria a un acord. La nostra reacció com UGT és que no arribarem a cap acord i dubtem que els altres sindicats arriben a acord. Justament fa 5 minuts m'han trucat i m'han dit que han desconvocat aquesta reunió al Saló d'Actes dels Metges de Catalunya. L'actitud que està prenent el senyor Boi Ruiz és per dividir els sindicats i les declaracions que va dir ahir, en cap moment arribarem a cap acord a l'Hospital de Sant Pau, ni cap de UGT ni els altres sindicats de l'hospital.